D'aquí a 2 setmanes és Sant Jordi i aquest any es viurà diferent a la Rambla. L'Ajuntament vol premiar les parades de sempre i ordenar aquest passeig també en aquest dia de tanta gent al carrer. Per això només autoritzarà a vendre i roses les floristeries del passeig i en quedaran excloses les típiques paradetes de particulars o associacions. El conveni, que s'està acabant d'enllestir, no agrada a tothom. Quedan pocos rosalitos de pitimini, señoras. Aquesta és precisament la imatge que no es tornarà a repetir aquest any. A particulars i associacions se'ls veta l'accés a la Rambla i als carrers adjacents, una zona ara exclusivament reservada per a les 16 floristeries del passeig. A més de les seves botigues, hi podran instal·lar 2 parades extres en el perímetre delimitat. 7 ja ho han demanat. Els comerciants aplaudeixen una mesura exigida des de fa temps. Contents perquè és una reivindicació històrica, el que nosaltres feia molts anys que estaven demanant, que al voltant de lo que serien les Rambles de les Flors enteníem que no s'hauria de posar gent que no es dediqués a l'ofici. Sembla que ens volen donar una mica la mà, que ens convé a tots plegats perquè la Rambla ha decaigut molt i ara sembla que torna a revifar una miqueta i això és molt important. I a l'altra cara de la moneda els perjudicats com el Javier. Ell dirigeix la Sastreateria, un espai de creació artístic on treballa amb material reciclat. Ja fa 2 anys que per Sant Jordi posa una parada al carrer de la Canuda per vendre aquestes roses tan originals, elaborades amb receptes antigues d'un boticari del Raval. Aquest any li han denegat el permís de venda. Pues es fatal tanto para la gente que espera para este día sacar un dinero extra, sobre todo en este momento que es tan difícil la situación económica para todo el mundo, y para nosotros especialmente pues porque no tenemos la oportunidad de compartir este trabajo este año, ¿no? De moment, l'Ajuntament ja ha rebut prop de 400 sol·licituds per vendre roses al districte de Ciutat Vella i 230 més per a llibres. Aquest any, com a novetat, un faldó de roba de sac identificarà els punts de venda autoritzats.